Parlem de teatre i ho fem amb Joan Nave, que es presenta així a la Fira del Llibre. Joanot, un monòleg publicat per Bromera Teatre dins de la col·lecció de literatura dramàtica que té l'editorial. I es visita en esta 53 edició de la Fira del Llibre. Joan, presenta Joanot un monòleg al voltant del Tirant lo Blanc. Sí, i sobretot és un monòleg al voltant de la figura de Joan Martorell. Sí que és cert que té una estructura bimembre, aleshores hi ha dos parts, diguem, en el monòleg, on sempre hi ha la veu de Joan Martorell, però diguem que en una part es presenta o es parla del Tirant lo Blanc com a obra, però diguem que el leitmotiv, l'objectiu, era mostrar la vida de Joan Martorell. Més enllà pot ser de l'impuls biogràfic. I això va ser l'objectiu, totalment. Però com va sorgir la idea de convertir Tirant i la vida de Joan Martorell en un monòleg? La idea venia des de es van ajuntar dos motius. No? El principal, diguem, que és que jo com a actor feia molts anys que necessitava fer un monòleg d'aquest tipus. És a dir, ja el cos em demanava marxa, val? Te demanava Joan Martorell? Clar. Així no, tonteries... No qualsevol cosa. Joan Martorell. De cap, no? I em demanava, ja et dic, com a actor necessitava fer un monòleg, el tenia pendent, però també a l'hora de buscar, quan ja vaig aclarir que era l'hora d'escriure un monòleg, buscant també tots els referents o l'impuls d'on podia vindre, sí que és cert que vaig veure que Joan Martorell era una figura que m'agradaria molt investigar sobre ella i presentar-lo més enllà de la divulgació, presentar-lo també d'una manera artística. I això és el contingent. Anem a parlar del contingut i sobretot quines idees, quins missatges has volgut transmetre en aquest monòleg i sobretot mitjançant la figura de Joan Martorell. Missatges no sabria dir-te, perquè realment, més enllà de l'objectiu de divulgació i de defensa, ja no tant del mite, però sí de la nostra icona. Sí que podràs fer reflexionar l'espectador. Sí, però pot ser reflexionar des del punt de vista de tots els universals que puguen estar inclosos, humans, universals humans que puguen estar inclosos en el monòleg, presentar-los davant del públic, quan es representa en un teatre o per al lector, presentar-los com una cosa actual. És a dir, al cap i a la fi, el lector o l'espectador veu un Joan Martorell que està imbuït i està preocupat per moltes coses que també preocupen al públic actual, a pesar que es situa en el segle XV, 1455 i tota l'ambientació medieval. A quin públic s'adreça? S'adreça als adults, sobretot. Diguem que és una obra de teatre adulta. A pesar d'això, sí que és cert que la major part dels lectors i també després dels espectadors quan es representa és adolescent, és públic d'institut. Bàsicament perquè a l'hora d'escriure ja intuïa que passaria el que ha passat, que és que ha despertat l'interès del professorat de valencià, perquè al cap i a la fi, diguem que pot ser 2 hores de lectura i 55 minuts de monòleg quan el veuen, tenen l'oportunitat d'anar pinzellar, de veure l'obra del Tirant lo Blanc i també conèixer la vida de Joan Martorell. Això era un poc l'objectiu. Abans me comentaves que ha sigut estrenada i que ja portes unes quantes representacions a les esquenes. Sí, a hores d'ara ja en portem quasi 60 representacions. I quin és el feedback que tens dels espectadors? És un feedback distint, és a dir, com que té dos parts, la primera part sí que és cert que com que es juga des del punt de vista del joglar, Joan Martorell conta el tirant, però conta el seu tirant, el que ell recorda i el que ell té gust. Conta el tirant de tirant. Aleshores, aquesta part agrada molt als adolescents. En la segona part, que és quan ja parla de la seva vida i tot el que l'ha portat a empenyorar demà, perquè diguem que l'obra està centrada en el dia abans que empenyorarà l'obra a Martí Joan de Galba. Aleshores, aquesta part més humana, més adulta, agrada moltíssim al públic més adult. Has contat també en una introducció de Ramon Rosselló. Correcte, sí. Perquè aquests llibres, independentment del text dramàtic, sempre consten d'una part introductòria, contextualitzar i anàlisis de l'obra, i després unes propostes escèniques. Sí, didàctiques en aquest sentit. Com ha anat aquest treball? El treball molt bé, la veritat és que Ramon Xavier va fer una feina exhaustiva i d'investigació. Em va demanar primer... Com a casa, no? Clar, al cap i a la fi els dos són del mateix poble, són de Benissa, i res, ell en aquest sentit encara no coneixia cap producció, ni literària ni escènica, de la meva companyia, d'Esclafit Teatre, que som els que duen davant l'obra, i ha anat molt bé perquè jo crec que he fet una proposta històrica molt xula, molt adient.
Hi haurà llarga vida per al monòleg? Jo espero que sí. Crec que sí. De fet, en la editorial m'ho van preguntar un dia, diu, però això, quin recorregut escènic tindrà? I aleshores et dic... No, mira, el muntatge és baratet, és un actor, clar, podem actor, portar-lo... és fàcil de moure, Sí. val? És fàcil de moure i s'està movent molt, i la veritat és que jo avui ho dia en la família, perquè m'ho han preguntat, no? A casa, però això quant de temps el faràs? Dic, mentre ell visca jo l'acompanyaré. Ara, sí que és cert que els muntatges tenen una vida, no? Però estàs preparant alguna cosa ja en més personatges? Vam estrenar el novembre passat una obra que es diu Rita Trobador, també sobre, diguem que com que l'actitud, no? I la preocupació de la companyia és, en principi, ara, en aquest moment, la recuperació dels nostres clàssics, doncs vam estrenar Rita Trobador, que és una obra que busca també divulgar i defendre i posar en valor l'obra de Sor Isabel de Villena. Sor Isabel de Villena, les trobairits, com a les gran oblidades de la literatura, i una youtuber. Són 3 escenes, val? On fem una perspectiva del paper de la dona en la literatura i sobretot del silenciament que han patit les dones. Molt bé. Joan Nave, un plaer haver conversat amb tu, haver portat este Joanot, este monòleg, haver portat la figura de Joanot Martorell així a la 53a edició de la Fira del Llibre de València i anunciar-nos que vas estrenar una obra que també portaves una gran de la literatura valenciana com és Sor Isabel. Un plaer, llarga vida Joanot, llarga vida Sor Isabel i llarga vida al teu grup de teatre. Molt bé, moltes gràcies.